Hem vingut per quedar-nos. Amb Aida Àngel i Yolanda Bacardí. Us donem la benvinguda a L'Hem vingut per quedar-nos, un programa 100% dedicat als equips femenins i a les esportistes de Catalunya. Aquesta Setmana Santa només hi ha hagut jornada regular de la Lliga Femenina Endesa, les semifinals dels play-off de la Lliga Iberdrola de voleibol, on ja no hi tenim cap representant catalana, i la final avui de l'EHL, l'Eurohockey League, on l'equip neerlandès d'en Bosch s'ha proclamat campió en guanyar el club de campo madrileny a la final celebrada a Amsterdam. I repassem els resultats de la jornada 29 de la Lliga Femenina Endesa, la penúltima jornada de la Lliga regular. Comencem per l'Espart Girona, que va guanyar 83-57 a l'Innova TSN Leganés. Aquestes són les declaracions del Bernat Canut. Veníem d'un partit a Benvibre que al final ens va desgastar per diversos motius, són poques, a més la Tolo va anar carregada de faltes tot el partit i ens vam haver de reinventar, però bé, l'equip ha sortit amb energia, sabíem que Leganés, tot i que és un equip que ja és matemàticament equip de Lliga 2, estava competint als partits, sobretot els primers quarts, ve de guanyar una pròrroga a un Estudiantes que està jugant molt bé i que per tant vindria aquí sens dubte a plantar cara, no? Sabíem que el treball del primer quart seria difícil trencar el partit, però sí que començava a desgastar les seves peces fonamentals i bé, crec que hem aconseguit aquest forat al segon quart, no? I a partir d'aquí una dinàmica molt positiva per nosaltres, hem pogut fer rotacions i donar minutatge més llarg tant a la Mar com a la Berta, no? I hem pogut també gaudir d'una tarda de bàsquet que l'equip en cap moment ha renunciat a jugar i divertir-se, i tot això d'aquí ens és positiu a nivell emocional. El Cadí La Seu, per la seva banda, perd el seu partit als darrers segons. A falta de 7 segons pel final, havien forçat la pròrroga empatant a 59, però una falta innecessària les va condemnar a la derrota amb l'Espart Gran Canària amb un resultat de 62-59. Tot i això, les blau i blanques ja estan classificades pels play-off i l'últim partit de la Lliga regular el jugaran al Palau d'Esports contra precisament l'Espart Girona. I finalment el Barça CBS, que guanya 55-62 contra el Cotxabank Araski. I també les de Sant Feliu passen a ser equip de play-off gràcies a la victòria de les blaugranes i també a la derrota dels embutidos Pajariel Benvibre, equip de play-off just la temporada que ha ascendit a la Lliga Femenina Endesa. Escoltem les declaracions de l'Isaac Fernández en acabar el partit. Crec que hem tornat a jugar amb molt de desig, amb molt de cor i crec que en molts moments hem recuperat tot allò que teníem i que segurament no ho havíem perdut, però que el cos no estava, no? Hem començat jugant molt bé, corrent, passant-nos la pilota, trobant tirs fàcils, però sí que és veritat que després hem estat en un moment de molta pèrdua, d'aconseguir rebots ofensius, i això ha fet que elles entressin en el partit i hem anat al descans guanyant, però amb una sensació de que amb una mica més potser l'avantatge era més àmplia, no? Hem perdut 12 pilotes a la primera part i ens han agafat 6 rebots ofensius, són 18 possessions que els havíem donat i crec que això havia de disminuir, però segona part hem tornat a tenir moments molt, molt bons, però sobretot molt agafats al partit, sense donar una pilota per perduda, ajudant-nos molt entre nosaltres, amb la qual cosa molt feliç de la imatge, de que arribem a aquestes alçades amb aquesta sensació d'equip, així que res, intentar descansar i recuperar-nos bé i preparar el partit de la setmana que ve. Doncs tanquem el bàsquet puntualitzant que els 3 equips catalans estan classificats pels play-off. I incorporem a la Toñi per parlar de futbol. Aquesta setmana no hem tingut futbol. El proper partit de la Liga F serà el 15 d'abril, en què el Barça s'enfrontarà a les 12 contra l'Atlètic de Madrid, al Johan Cruyff, i el Levante Las Planes també en el seu camp, a les 4 de la tarda s'enfrontarà contra el Granadilla Tenerife. El que sí que hi ha hagut aquesta setmana, i per això incorporem amb nosaltres, és la selecció espanyola de futbol. Bona tarda, Toñi, què tal? Hola, bona tarda. Doncs
Creiem que hi ha hagut força tema amb el tema selecció. Crec que tu vols comentar tota una sèrie de fets, no?, que s'han anat produint i posar-ho sobre la taula. Bé, sí, comentarem fets de tota aquesta setmana entre la convocatòria de la Irene, de les 4 jugadores del Barça, però sí, crec que ho hem de comentar perquè és actualitat i afecta molt directament a les jugadores del Barça. Esperem que afecti ja després de la final de la Champions. Ja dones per fer que hi arribem. Si podem arribar, clar. Jo el que vull és que estiguin centrades en acabar la Lliga i la Champions, fins on s'arribi. I després ja, de fet, no hi ha cap més convocatòria de selecció. Entenc que si el primer partit és el 21 de juliol del Mundial, les convocaran un mes abans i potser el 10 de juny així podem tenir una llista, o una prellista de 25 jugadores i no sé si se'n portaran 22 al Mundial i a veure. O sigui, primer, el que m'agradaria que estiguessin tranquil·les de poc que poguessin competir amb el Barça. El que passarà és que estan parlant i estan negociant internament, sobretot les jugadores amb la federació o amb qui sigui de representants d'allà, i esperem que no surti cap comunicat d'aquests tipus Federació Espanyola. Doncs has fet un resum de la situació actual. Ara mateix la selecció espanyola està jugant contra la Xina. L'últim partit jugat va ser a Eivissa contra Noruega, on la selecció espanyola va guanyar. La novetat va ser la convocatòria d'Irene Paredes, que ja vam comentar en l'anterior programa. I les retransmissions s'estan fent per Teledeporte. Crec que vols comentar tant lo de la Irene com la transmissió de Teledeporte, oi? Sí, comentarem fets, no? Del primer partit contra Noruega va sortir la Irene de titular, va jugar els 90 minuts, no va ser capitana. Suposo que hem de destacar que tant la Irene com la Jenny, per partits jugats amb l'Espanyola, són capitanes indiscutibles, perquè porten 80 i pico. Per veterania. Per veterania, sí. No seran capitanes, li van preguntar a la roda de premsa per què i van dir que lo que funciona bien no se toca y que igualmente ejercerán de líderes en el equipo, en el vestuari. Això és una de les coses que volies comentar. Sí, se toca lo que a él le conviene tocar, ja està. L'altra cosa va sortir també, la Salma va sortir de titular, va marcar 2 gols, la Jana també va sortir ja a la segona part, de lateral, i després se'n van portar convocada la Maria Pérez, com la seva posició de 6, no?, migcampista, però clar, sorprèn aquestes coses que tenen els entrenadors o els seleccionadors, no?, i amb el Bilda sempre ha sigut així, no? Sorprèn que s'emporti una jugadora d'un Barça B que ha jugat molt poc de 6 o a la Lliga, a la primera divisió de la Lliga, quan té, per exemple, la Leire Baños, que està al Levante, jugant de 6, que va tercer amb una temporada espectacular, o té a la Maitane, de l'Atlético de Madrid, que va en quartes, o a l'Anna Torrodà, del València, va en vuitenes, i l'Anna Torrodà ve de les categories inferiors, que la coneix perfectament. Bé, ho deixem aquí, un altre tema, no? Perquè això no deu tenir a veure el que vas apuntar la setmana passada, que a vegades els seleccionadors utilitzen l'estratègia de convocar jugadores d'un cert equip perquè l'equip no es desvinculi de la selecció. No tindria sentit en aquest cas perquè no està jugant en el primer equip del Barça. Això que vam comentar, jo ho entenc en el sentit de que igual tu tens 11 titulars i tens 15 més, no? Doncs perquè no es desvinculin i només et pots portar 18 a un partit o alguna cosa, doncs vas entrant i sortint jugadores perquè es facin amb l'equip. Però és que justament la Maria Pérez, que millor per ella, no?, que ha anat a disfrutar una convocatòria de selecció. Una convocatòria de l'absoluta, però és del Barça B, és d'un filial. O sigui, què poden pensar les jugadores, i què han pensat les jugadores, no?, en tot aquest temps abans de l'Eurocopa i tot, no?, les jugadores que són convocables estan fent una bona temporada amb el seu equip i convoques a una d'un filial, no? Bé, ho deixem aquí, cadascú que... Tregui conclusions. Exacte. Podem incloure que, en quant a l'estil de joc, depèn de les jugadores que convoqui o que s'emporti a veure a què jugarà a Espanya, no? Perquè no és el mateix que s'emporti com estaven jugant amb l'Eurocopa 7-8 titulars blaugranes o amb antecedents blaugranes, que ara a veure quines jugadores es porten, igual no tenen tant la pilota o igual no poden sortir tant des de darrere, hem de veure-ho. Tot i que amb Noruega va haver una jugada que sí que van tocar molt, al final va finalitzar la Salma i va ser gol, no? Però clar, una Noruega que està en reconstrucció total, la Hansen no va jugar per precaució, s'ha quedat amb la convocatòria allà amb l'equip, la Hansen,
però van decidir que no forçarien, que miraran a veure aquestes molèsties fins on arriben. També hem de veure això, a quin estil de joc jugarà Espanya. Bé, i després tenim la convocatòria de la Irene. Doncs clar, ha sigut convocable sempre la Irene. La Irene no va enviar cap mail i tot i que segurament estava tocada psicològicament i mentalment després de que li van fer passar aquella roda de premsa i la van agafar com la cabecilla o... Bueno, tot el discurs aquest, no?, que segurament... Ben, al fons estava fent el paper de capitana. Exacte, és el que va dir ella, que ella parlava... El primer que va dir, Clar. o l'únic que li van deixar dir a la roda de premsa. Jo vinc aquí a parlar en nom de les jugadores. I ja no li van deixar dir res més, ja va agafar el monòleg al senyor seleccionador i va estar parlant 20 minuts. És que de fet ha sigut això el que diem, que la Irene ha sigut convocable des de tot l'any i no l'ha convocat fins ara. No sabem si han parlat, si no han parlat, si és un apropament per la resta de jugadores d'aquell email, no sé. Tot el de dintre ho porten tot molt secretament i l'únic que sortirà és quan a la federació li interessi que surti alguna cosa, que faran els seus comunicats aquests. El que està clar és que quan parla ell a roda de premsa, ell segueix considerant que no són convocables les que van enviar aquell mail, que aquell mail deia no estoy en condiciones de ir a la española por un tema mental y de salud. Por motivos de salud mental. Es lo único que decía el mail a día de hoy i ell continua dient que de moment no són convocables per aquest mail. Bueno, va sortir un altre comunicat fa poc, no?, de la federació que deia que elles, aquestes 15, han de tornar a enviar un mail o han de tornar a donar un pas endavant i dir que són convocables, que ja estan bé de salut, no? Una mica irònic, ara. I se suposa que... Mira, però per la federació, ara et sorprendrà això que et diré, però per la federació, aquest comunicat ja és una mica retractar-se del que havien dit inicialment. Quan va passar i es va esclatar tot, la federació va dir que demanin perdó i que llavors podran tornar a ser convocables. Ara els diuen, han de fer un mail en què diguin que soc convocable. Ja no els hi demana que demanin perdó. Home, clar, és que... Per la federació això, ja sé que és una brutalitat, però per la federació això ja és baixar una mica el nivell. Ja és fer un acostament. Sí. És que em fas dir... És així de trist, sí. Però és així. Ara, no tinc paraules perquè és així de trist, ¿vale? Perquè, clar, el primer comunicat de la federació va ser que demanin perdó i a sobre les va amenaçar de sancions. Clar. I això ho va fer públicament. No va... Sí. Ho va fer públicament, ho va filtrar a la premsa i és el que va quedar. Oficialment va quedar això. No es va posar a parlar internament com va fer, com deuen haver fet totes les eleccions, no? A veure, tenim un problema, anem a parlar amb les jugadores, què voleu, què necessiteu? Que va fer França, que va fer Canadà, que va fer abans de l'Eurocopa, ja fa 2 o 3 anys amb les angleses, no? No, ja la federació va treure aquest comunicat i aquí va començar tot, no? Bé, en fi, els fets són aquests. Ara el que quedaria comentar és com va anar la retransmissió de Teledeporte, perquè van explicar una sèrie de coses i em van deixar de dir o em van obviar unes altres. Clar, dintre de tot això, a mi em sorprenen, coses em sorprenen. Jo vaig veure com si només parlessin de la posició d'una part, no? Per exemple? Van dir com, per exemple, que les jugadores que van renunciar no parlen del comunicat aquest de la federació que hem mencionat ara, las jugadoras que han salido y luego vuelven a entrar, no parlen en cap moment dels motius de per què les jugadores volen parlar o han parlat o s'ha iniciat aquesta controvèrsia, no? Dels motius, no diuen res. Tampoc diuen que han limitat tota l'exposició mediàtica, no hi ha zona mixta, només hi ha la roda de premsa prèvia i la posterior. I evidentment aquí parla l'entrenador. El seleccionador. Quan no li interessa alguna pregunta és d'aquest tema no hablo de les no convocables. El fet és això, que ja quan intenten fer alguna pregunta, que hi ha molts periodistes que no són de la corda, de la federació, del sistema que s'han muntat, ja la resposta és no se habla
de las no convocables en esta rueda de premsa. Això quan va esclatar tot, en el fons nosaltres ja ho vam comentar en el programa, que, clar, la federació té tota la màquina, diguem-ne, comunicativa, i en el cas d'aquestes 15 han com renunciat a un portaveu o alguna cosa. Llavors, només es rep una banda del que està passant. No se sap l'altra banda. Bueno, tornem a lo mateix, no se sap. Jo ja ho sé. O sigui, Sí, els que estan més o menys posats, evidentment, evidentment. Però ara mateix, des que va passar tot el que va passar, com que va jugar amb la selecció espanyola, només els missatges que hi ha són de la federació. Clar, els de Teledeporte, evidentment, haurien de dir, i contextualitzar-ho. Però des que va passar tot això, alguna cosa a posar sobre la taula per part d'algun representant de les 15, no sé si FutPro o alguna, vull dir, s'hi havia posat per aquí enmig. Aquesta part a mi em segueix faltant. Elles no volen entrar en aquesta guerra, ni el seu és jugar a futbol, no és començar a donar rodes de premsa, començar a cada vegada que... Volen parlar del futbol, no volen parlar d'això. O sigui, segurament ho estan passant fatal. Que tu a sobre la teva passió o el que tu vols dubtin i facin dubtar mediàticament de tot això, doncs també ho han hagut de gestionar tot això, no? Per això jo trobo a faltar una figura externa. Per això posava sobre la taula els de FutPro, que teòricament s'hi havien posat, però que no s'ha sapigut res més. Però no entraran. Les jugadores els agrada jugar a futbol. Ho han intentat, ho han fet de tot, han passat 4 o 5 mesos supermalament, doncs ja està, ja a les proves me remito, o sigui, no hi ha més, no podran fer res més. Segurament, ara el que queda, o l'aposta aquesta que han fet, el que els queda és, si Espanya ho fa un paper mínimament digne, quedarà res el seu tema. Si la selecció espanyola no fa un paper digne, llavors agafarà més embranzida el seu cas. Saps què et dic? La meva experiència em diu que anirà bé. La meva experiència em diu que anirà bé, tot i que no vagin les millors jugadores que juguen actualment a la Lliga. Què és anirà bé? Bueno, anirà bé que tenen un grup assequible per fer resultats. Passarien la primera ronda, la fase de grups, d'acord, però això no és anar bé. Però és que tot el que sigui passar una eliminatòria serà un triomf. Però arribar a quarts és que, vaja, se li pressuposa. Arribar a quarts no serà un èxit. Sí. Per mi, almenys a nivell home, extern. Si arriben a quarts, no serà un èxit. Seria el que haurien de fer. Si passen de quarts i arriben a unes semifinals o arriben a una final, llavors sí que pots dir els hi ha anat bé, independentment de si guanyen o no el Mundial. Però si només passen la fase de grups, home, per mi ja és una victòria de les 15. Clar, hi ha aquesta lectura, però jo et dic que anirà bé perquè tota la capacitat que té, els recursos que té l'ente aquest, no? La federació, no la tenen les jugadores. I al final, i ja et dic que anirà bé per la capacitat que tenen de donar-li la volta a, no? Si van ser capaços de, ostres, hem quedat primers de grup en una classificació del Mundial amb 50 i pico gols a favor, no sé què, i que buena classificació, con 0 goles en contra. La màquina comunicativa de la federació és evident que intentarà vendre el resultat el millor que pugui, sigui el quin sigui. Però, home, aquí ja entra també el criteri periodístic de la resta de mitjans de, home, una selecció que se li pressuposa que ha d'arribar a, com a mínim a X i no arriba a X. Tindrà excusa. Aquestes conclusions es faran la resta de la premsa internacional. Aquí sentirem el que... És que si només passen la fase de grup, per exemple, ja ho poden intentar vestir tot el que vulguin, però els mitjans tampoc d'aquí se n'hauran de fer ressò, no és lo esperable. Jo t'ho dic per l'experiència, que al final hi ha unes reivindicacions, hi ha un tema que, bueno, hi ha, com sempre, unes sacrificades i no passa res. Segueix, no passa res. Si amb l'anterior seleccionador... No passa res perquè encara no ens estem jugant res. Jo crec que aquí hi ha la diferència. Mundial sí que ja t'hi jugues una mica. Bueno, per no dir molt. Però és que no quedarà tan clar, perquè clar, al final hem de veure si, per exemple, si l'Alexia està bé físicament per competir al màxim nivell. Per què es dona tant per fer que l'Alexia anirà? Jo aquesta part no l'acabo d'entendre. Per les sancions, per les sancions que... Amenaça d'aquesta que de 2 a 5 anys. Sí, clar, però és el mateix cas que les altres.
Per què es dona per fet que ella no enviarà també un mail dient escolta, jo per motius amb tot el que vinc de salut i tot això, no... El fet de que l'Alexia sigui convocable, estigués bé físicament, i ella digués, no vaig per això, per això i per això. No passarà això. Bueno, no sé, igual té tanta capacitat mediàtica i tal que... Jo crec que encara és un capítol que hem de veure, que no ho podem anticipar. Podem estar parlant molta estona i encara això és per fascicles i encara ens en falten molts. Bé, i res, comentar també els detalls aquests que vas veient pel món, no? De com aposta la federació pel femení i tot això, no? Que van anar a Austràlia a fer aquells amistosos, van sortir amb les ulleres per lo del jet lag i tot això, bueno, que es preocupen molt, no? Clar, tot això a mi em xoca quan ho llegeixo i ho veig, no? Per exemple, la Federació de Polònia ha fet una estratègia de futbol femenino Polònia Eurocopa 2025, no? Pues ara tenen una estratègia de 3 anys o per aconseguir aquesta classificació i jugar aquesta Eurocopa en clau femenina. L'altre fa 2 setmanes els jugadors masculins de la selecció de Polònia van jugar el seu amistós amb els noms de les jugadores de la selecció femenina. Són detalls que vas veient, no? O l'acte organitzat a Eivissa per una visita turística. Total, que a la porta el logo de la federació, i selecció femenina, bienvenidos. En comptes de bienvenides, però que els hi costa, saps? O sigui, si aquest cartell l'han fet expressament per aquella ocasió, no el tenien allà guardat anys i anys, perquè el logo és el nou logo de la federació. Tots aquests detalls de qui ha d'estar a sobre d'això? Pues si és que no hem d'estar sempre reivindicant i fes el cartell i estigues per la teva feina, saps? Morden també com un apropament dels familiars per un bon rotllito allà, de tots els que vulguin, familiars de les jugadores que vulguin anar a Eivissa, doncs han muntat un pica-pica, però clar, qui s'ho pot permetre això? En 5 dies, quan donen la llista, vinga, cojo un avió, vacances, no sé què, me'n vaig allà, doncs clar, van anar 3 familiars. I això en els familiars la federació els hi paga quan fan aquestes coses? O tu has de pagar tu? El femení, fins on jo sé, el femení no li paguen, o sigui, el que era el convit, el pica-pica sí, però l'avió, l'hotel i tot això no li pagaven. Llavors, saps, és com, bueno, un quiero no puedo, però, hòstia, no quiero no puedo, però si és que lo puedes hacer mejor, saps? Bueno, aquí hi ha interpretacions, no? Perquè, clar, després les males llengües diuen que clar, que pel masculí sí que tenen diners o sí que conviden els familiars o que mouen tants diners amb el masculí. Per què no tenen aquest petit pressupost pel femení? Jo què sé. En fi. Tanquem apartat selecció espanyola, però clar, no ha estat només la selecció espanyola la que ha jugat aquests dies i crec que hi ha altres seleccions que ens donen notícies més positives. Doncs sí, hem tingut aquest torneig nou que li han dit la finalíssima, el campió d'Europa amb el campió de Sud-amèrica, Anglaterra contra Brasil, a Wembley, més de 80.000 persones, les entrades esgotades ja des de fa temps, que van quedar empatades i per penals va guanyar Anglaterra, malgrat que aquí en Espanya, doncs això, anem a veure la selecció i són 2.000, 3.000 persones, com a molt. Ho sento, avui ho he de dir. M'agrada perquè dius, anem acabant coses positives, i dius la cosa positiva i patapam! Vale, i després tenim una altra notícia que una entrenadora que vaig seguint des de l'Eurocopa d'Holanda, el 2017, que ja estava dintre de la Federació Alemanya com a tècnica, és la Martina Voss-Tecklenburg, que ha renovat, va agafar el càrrec el 2018 i ha renovat fins al 2025, fins a l'Eurocopa de Suïssa, 2025 com a mínim, com a seleccionadora d'Alemanya. Doncs gràcies, Tonyi. A vosaltres, fins la setmana que ve. Doncs acabem aquesta xerrada i, com hem dit a l'inici, la propera jornada de la Liga F és aquest cap de setmana. El Barça jugarà contra l'Atlètic de Madrid i l'apunt és que si guanya el Barça i el Madrid perd contra el Betis, el Barça ja es proclamaria campió de Lliga. I fins aquí el programa d'avui. Fins la propera setmana.